Doncs ha acabat, s'ha estrenat el Misàntrop i ha acabat fa 2 minuts amb la qual cosa. Jo agraeixo l'apuntador, agraeix que la Laia, el Gina i la Júlia Genís m'atenguin. Perquè encara esteu supercalents de l'obra. Quines sensacions teniu aquí després de l'estrena? Tot i que ja s'havia vist el grec, però ara diguéssim que l'obra està molt més madura, no? Quines sensacions teniu pocs minuts després? Això és minuto y resultado. Clar, és com justo el resultado, què t'ha pareció el partido? Doncs, bueno, les impressions que ens estan arribant i la nostra sensació és molt bona. És que hem arribat bé, molt bé. La gent estava molt atenta, el públic estava a tope. A més, estaven superreceptius al principi de l'obra, que sempre costen al principi allò que m'arrenca. Vinga, va, anem-hi! No hem hagut de fer res, ja estaven allà. I a més hi ha algú aquí molt guai, diferent al grec, és que estan més a prop, tot és més proper, tot és més envolvent, no? Estem allà. I això és diferent, però és molt guai, la veritat. Què ha canviat? Què diria Molière si us veiés que una de les seves obres mestres s'ha convertit en un segell discogràfic? Què ha passat? Home, jo crec que estaria molt content que... Això ho va dir, crec, el Pablo Macho, no? A la roda de premsa que... Oh, no, el Pompermayer, crec que ho va dir, que al final els dramaturgs tenen el seu ego, escolta, i si està sent representat no sé quants anys més tard, jo crec que el tio faria coge el dinero i corre, i ja ho tenim, això, saps? No crec que digués, ui, no feu les meves obres. A més, jo crec que sí que hi ha algú que s'ha intentat mantenir molt fidel al tema de l'obra, no? I que s'ha mantingut molt com la base del que ell volia justament denunciar en aquesta obra. Vull dir que jo crec que és veritat que és un altre ambient, és una altra època, els personatges són diferents i tenen aspiracions diferents, però el tema és el mateix. I jo crec que això ha molt bé. I el tema seria la denúncia de... La hipocresia, si cal o no cal mentir, no? El que passava abans a la cort, els cortesans que estaven avorrits i es criticaven els uns als altres, doncs aquí és un món d'influencers, de músics i, bueno, ja ho sabem, no? Una mica que tothom critica, doncs... Xarxes socials... Exacte, doncs si cal seguir aquest corrent... Es poden dir moltes coses sense que ningú digui res... Exacte, no? Una especial insistència en les xarxes socials, que a més, vull dir, en els últims dies també estem sentint que, per exemple, que els nens s'està estudiant la possibilitat que no puguin accedir fins... Realment, creieu que fan tant de mal les xarxes? A veure, que si ja té el discurs del seu personatge és exactament aquest. Jo crec que sí, jo crec que les xarxes són una eina molt útil en moltes coses, però també crec que són un espai que s'ha de controlar molt bé, perquè perquè tu veus moltes coses xarxes que pots creure, és molt fàcil colar-te discursos i també crec que és un espai on, com que és anònim, es permet dir a la gent barbaritats, fer-se mal entre ells i dir tot el que no t'atreviries a dir a la cara perquè ja no és ni d'educació, perquè és bàsic com a ésser humà d'empatia. D'empatia no t'atreviries a dir-ho a la cara. Jo crec que les xarxes socials ofereixen aquest espai per poder-nos fer mal entre nosaltres. I és veritat que són molt útils per unes coses, però s'ha de controlar molt quin tipus de contingut s'hi penja a les xarxes. Sí. El teatre és una bona eina, com hi ha algun moment que el professor del Pol ho diu, no? El teatre és una bona eina per intentar canviar aquestes coses, per intentar que totes les denúncies que fèiem a la seva època o que aquí el Misàntrop adaptat fa ara, és un bon vehicle per... Home, jo crec que avui, això estava ple fins la bandera, aquestes persones, tothom sortirà d'aquí parlant i pensant exactament el debat que estem tenint ara amb tu, no? Però tu creus que és tan dolent o no? Sí, i només que se'n parli, no? I que se'n parli des del teatre. I no sé si et passa a tu, però jo és dels pocs llocs on apago el meu mòbil. Sempre. Jo sempre. Bueno, modo avió, esclar. Modo avió, apagar... Et dones a viure el que està passant aquí a sala. Jo és dels pocs llocs on puc desconnectar d'una cosa que tinc enganxada a la mà perquè la faig servir per treballar i per relacionar-me. Vull dir que només aquest descans d'una hora i 40 que estan aquí sense allò, enganxat, això ja és teràpia, això ja és terapèutic. I a partir d'aquí, si us parlen de l'obra i del tema aquest, doncs... Estaria molt bé, però com que sempre hi ha algú que el té encès i sempre ho sabeu vosaltres... No ha sonat! És un miracle, això, Hem fet un pas endavant. És un miracle! Jo crec que sí. L'obra també es comparteix una mica amb l'obra musical. Amb una mena de concert, per cert, és una veu extraordinària, jo ni amb els pirates, les dues, però bueno, és que a més sí, feu de tot, no de poliamor, polimúsica, de poliartistes, perquè esclar, us veig cantant, tocant el teclat, no sé, segur que vosaltres en algun moment heu agafat la bateria, ja no ho sé, l'has agafat. Això, ja ho portem de mena, perquè jo em sembla que amb pirates no sé si s'havia vist cantar, sí, cantar, sí. Bueno, amb les Feliways. Amb pirates he fet alguna cosa, també,
però clar, és més amb les Feliwets. Clar, no, amb les Feliwets, com que anem amb un teclat que ja el toca el pianista, jo allà... Alguna cosa hem fet, però poc. No, però jo crec que aquí el Selves en això ha sigut superintel·ligent. Ja el càsting estava enfocat cap aquí, però a més, durant els assajos hi ha hagut carta blanca perquè tu et moguessis per allà, ara agafa això, ara prova l'altre, prova tu això, ens queda millor així. Jo crec que jo almenys, ho hem parlat, estem provant coses que en altres llocs no tens com aquesta llibertat de provar i ho proves i te n'adones que saps fer coses que no sabies ni fer, o que no sabies que podies fer, no? Perquè les estem provant ara. Bueno, els assajos. Sí. Escolta, us deixo perquè esteu cansades després d'aquest. Gràcies, Txell, per gravar-nos. Gràcies, Gràcies per haver-nos delectat amb aquest misantro, llarga vida, aquest segell discogràfic, que, sisplau, que no hi hagi cap problema amb el segell que pugui... Tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot sortirà bé, que això li encantaria al misantro. Molt bé, aquesta entrevista al nostre canal de YouTube. Adéu, gràcies. Gràcies.